Vull que, sobretot, abans de començar, em comentis què et sembla la plantilla que s'ha confeccionat aquests 18 jugadors amb 11 cares noves de la plantilla. Bueno, doncs jo la veritat és que estic molt content amb el grup, no? Penso que he fet una bona plantilla, competitiva, curta, que volíem una plantilla curta que fos competitiva, que hi hagués competència però no amb demasia, i bueno, per començar estic molt content amb la plantilla que tenim. Plantilla compensada, creus que encara s'ha de reforçar alguna cosa? Bueno, igual la de l'esquerra, estem una mica allà coixos allà, però bueno, dic que tenim jugadors que poden jugar a aquesta posició, com Montoro, com Ernest Fernández, i bueno, la temporada està per això, per provar coses, per veure si hi ha alguna mancança, i ja et dic, estic molt content amb els jugadors que han vingut, amb els que continuen, i jo penso que plantilla és de garanties per poder competir a tercera divisió. És molt d'hora, no?, començar a parlar d'on pot estar aquesta terrassa, el campionat us ho anirà marcant, però evidentment que l'equip està cridat per estar a la parada. Bueno, home, jo quan hi arribo aquí a Terrassa és per ser ambiciós, no? I per arribar a un club que és gran, que vol estar dalt i que vol estar per intentar estar entre els quatre primers, lògicament. Si no, diria el contrari, seria no dir la veritat, no? No és fàcil la tercera edició, perquè hi ha molta igualtat, perquè hi ha equips que tenen el mateix pensament que tinc jo, i les lligues són molt llargues i hi ha molt per fer. Però ja et dic, estic molt, molt confiat en el que tenim, en el meu treball, a treballar molt, i bueno, ja et dic que falta molt per començar la lliga i encara es dona per parlar de coses, però sí que la veritat que volem molta exigència i que l'equip ho faci bé, que treballi molt i que lluiti a cada partit per guanyar-lo. No, ja la resta dels equips parlen molt bé d'aquest Terrassa perquè per noms hi ha noms importants, començar per Vinuesa, els que t'has portat, el mateix Joan, Roig, etc. Hi ha jugadors importants aquí. Sí, però bueno, els noms no fan un equip, no? Terrassa sempre ha tingut molts noms i molts bons jugadors, llavors bueno, no és indicatiu, no? El futbol són homes i que surten al camp a donar-ho tot i a jugar amb tot el que tenen, no? Si tenim noms i no tenim jugadors que apretin, el futbol no es guanya amb noms, no? Dic, a nivell de noms i a nivell de qualitat estic molt content, però lògicament hi ha el tren de joc aquí a Olímpic i fora d'aquí és quan hem de demostrar que som un equip competitiu i que podem guanyar qualsevol equip. Què esperes d'aquestes 5 setmanes de preparació de la pretemporada? Bueno, pues, és un engranatge, no? Som molts nous, no només jugadors, no? El cos tècnic, molta gent nova, una estructura nova, un camp nou i bueno, adaptar-se a tots a aquest camp, a lo que és la meva mentalitat, a lo que és bueno, conjuntar totes les peces perquè el dia 26 d'agost l'equip estigui a un nivell molt, molt alt i pugui guanyar l'Europa. Molta càrrega física d'inici aquesta primera setmana i ja començant a tocar pilota als jugadors, com ho veu? No, nosaltres fem un tipus d'entrenament tot en pilota i les carreres no existeixen, no? La física l'entrenem d'una altra manera i des del primer dia ja tenen la pilota als peus i treballem tot el tema tàctic ja des del primer dia i bueno, temporades d'anar a córrer no és el nostre pensament. Costava molt de conjuntar aquest equip, sempre un equip molt nou costa al principi poder juntar les peces, no? Sí, bueno, és la nostra feina, no? De conjuntar i jo penso que amb el treball que fem d'entrenaments, que serà tot enfocat a la manera de jugar i de més, jo penso que ho podem fer bé i no crec que hi hagi problemes. Tens la Copa Catalunya per allà al mig, contra el Rubí, important, sí. També un serà un derbi del Vallès i un rival vostre. Sí, home, nosaltres sempre volem guanyar, no la Copa Catalunya, amistosos i els entrenaments, jo soc un tècnic guanyador i m'agrada guanyar sempre i, lògicament, totes les partits que juguem els jugarem per guanyar-los i és la meva feina, no?, que l'equip sigui ambiciós i guanyador. Espero que abans del 26 d'agost potser hi ha una 19a fitxa o... És possible que hi hagi alguna novetat, si ja seria per millorar el que tenim i si no és per millorar-lo, doncs no tenim pressa per tenir temps fins al 31 de gener, no?, que es tanca marcat a tercera divisió, és a dir que de moment no tenim pressa, si surt alguna cosa que millorés el que tenim o alguna zona del camp que està en aquesta coixa, doncs l'aprofitaríem, si no, no treballaríem amb el que tenim. I si no el juvenil, perquè tu tiraràs molt del juvenil en aquesta pretemporada. Sí, ara hi ha 5 o 6 xavals que fan la pretemporada i ja et dic, som gent de la casa i amb moltes ganes i per agafar gent de fora que, no, que cobri molt i això són xavals que tenen moltes ganes de treballar, de córrer per l'equip i de jugar a casa seva i bueno, ja et dic, si estan preparats, doncs per què no? Ja per acabar, sempre faig la mateixa pregunta als entrenadors. Qui creus que pot estar a dalt en aquesta categoria? Quins són els equips que estan cridats a estar allà? Que hi ha sempre, cada any hi ha 8 o 9 equips. Jo per nombrar, nombraria el Cornellà, nombraria el Sant Boià, nombraria l'Olot, nombraria Europa, nombraria el Terrassa, nombraria, no sé, m'oblido d'alguns, no? Però són els 5-6 equips, Poblenou de Fumet, Manlleu, sempre 7-8 equips, vale? Que són els que d'inici són els favorits. Després sempre hi ha un d'aquests equips que no donen la talla i estan a baix, i alguns dels de baix que fan la gran temporada de la seva vida i es foten a dalt. Però bueno, per aquests 9 més o menys 7-8 equips són els que
sobre el paper són els favorits per estar dalt.